Unitat 10. Exercici 7. Biografia de Joan Francesc Mira. Joan Francesc Mira i Casterà, València, 1939, és escriptor, antropòleg i professor de grec i de cultura clàssica. És acadèmic de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Entre la seva abundant producció literària destaquen títols com Viatge al final del fred, El tramvia groc o Els treballs perduts. En l'obra Quatre qüestions d'amor va rebre el premi de l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana. Va escriure els assajos Crítica de la nació pura, sobre la nació dels valencians i la condició valenciana. Ha estat guardonat amb el Premi Nacional de la Crítica per les novel·les Borja, Papa i Purgatori i amb el Premi Nacional de Traducció i la Medalla d'Or de la ciutat de Florència per la seva versió de la Divina Comèdia de Dante Alighieri. El 2016 va rebre la medalla de la Universitat de València.